Bé, avui anem a fer un circuit que ens permetiga regular la velocitat d'un motor. Per fer-ho necessitem una pila, el motor, i fa falta un element nou que és el que s'anomena un potenciòmetre. A veure com funciona. Monto en sèrie i mirem ara si funciona el tema de regular la velocitat. Veieu ara, aquí va lento, surt negatiu, com connectat, i aquí veiem que la velocitat s'incrementa moltíssim o puc fer, vull que vagi a tal velocitat i així ho puc regular. No és la millor manera perquè aquí el que fem és posar una resistència que consumís, però d'aquesta manera podem fer que el motor vagi molt poquet a poquet o molt ràpid. Ara el que tindríem que pensar és com fer-lo, aquest circuit, per a que primer ens giri en el sentit positiu, que seria així. He de fer-lo, ara sí que ho connecto, tenim aquí la positiva, surt aquí sempre positiu, i puc regular, i si vull que vagi a 10, doncs puc ajustar, controlar la velocitat. Ara el que anem a fer és que aquest circuit funcioni també per a un circuit com el que vam fer, en què puc controlar el sentit de gir del motor. Aquí, pot anar, pot anar d'aquí a aquí i d'aquí a aquí. El podem col·locar, l'haurem pogut col·locar aquí. Farem el de baix, girar-lo, serà exactament igual. Ara, en aquest circuit, regular la velocitat de gir, regular la velocitat de gir i també puc regular el sentit de gir. Paro, i si ara vull que giri en sentit contrari, doncs funciona en sentit contrari. Com hi ha un poc de lío de cables, doncs anem a posar els colors per a distingir-lo. Aquest és positiu, el posem de color roig, aquest de color roig, aquest de color negre, i ja tenim un circuit d'un motor en el que controlem, a més del sentit de gir, la velocitat. Posem aquí el nom, pràctica 7, ja està, pràctica 7, velocitat, motor. I ja està, ja ho tenim fet.